Bona tarda a tothom. Avui comencem una nova sessió de fòrums de l'any 2021, dels fòrums de l'Associació del Museu de la Ciència i la Tècnica, amb aquesta modalitat de Zoom, perquè el que no podíem fer era renunciar a fer els fòrums per culpa de la pandèmia. Llavors, ens hem tingut que reinventar una mica i contactar amb els ponents i amb la seva gentilesa accepten compartir i donar-nos les classes d'aquesta manera via Zoom del Col·legi d'Enginyers. Avui tenim amb nosaltres, que ja haguéssim tingut que tenir en el 2020, però li va enganxar la pandèmia i ja no vam poder fer la sessió que teníem pactada. Tenim amb nosaltres el professor Martín Rodrigo i Alarilla, de Sabadell, llicenciat en Filosofia i Lletres, doctor en Economia per la Universitat Autònoma de Barcelona. Des del 1996 és professor d'Història Contemporània de la Universitat Pompeu Fabra, on dona classes a les facultats de Ciències Polítiques i Humanitats i a l'Escola de Relacions Laborals. També és professor del màster en Història del Món que imparteix la pròpia Universitat Pompeu Fabra i ha estat professor del màster interuniversitari en Estudis Latinoamericans, UPF, UB, UAB. Forma part de la unitat associada del SIC per a Estudis d'Àsia i del Pacífic. Ha publicat articles en prestigioses revistes acadèmiques, tal com Atlantic Students, Revista d'Història Econòmica, Revista d'Història Industrial Social, Revista d'Índies, Anuario de Estudios Americanos o Estudios Migratorios Latinoamericanos, entre d'altres. Els seus llibres més recents han estat Los Goytisolo, una pròspera família d'indianos, Madrid 2016, La Marina Mercante de Vapor en Barcelona, 1834-1914, Barcelona 2016, i com a coautor i coeditor, Negreros y Esclavos, Barcelona y la esclavitud atlántica, siglos XVI-XIX, Barcelona 2017, i Cádiz, y en el tráfico de esclavos, de la legalidad a la clandestinidad, Madrid 2018. Va ser comissari de l'exposició Beyond Tobacco, a Bridge Between the Philippines and Spain, que va tenir lloc a les instal·lacions del Museu Ayala de Makati, Metro Manila, Filipines, el 2014, com iniciativa de l'Ambaixada Espanyola i Filipines. Doncs avui el professor ens parlarà d'empresa colonial, com veieu aquí a la pantalla, l'empresa multinacional, la Companyia General de Tabacs de Filipines. Crec que és molt interessant aquesta intervenció. Moltes gràcies per haver vingut i per posar-nos a disposició nostra tots els coneixements que sabeu sobre aquestes coses. I pots començar. Gràcies, Assumpció. Ai, perdona un moment. Quan s'acabi, disculpa, quan aquesta horeta de conferència, després hi haurà mitja hora de preguntes que aniran per ordre d'aixecar la mà i llavors jo prendré nota per ordre de qui fa la pregunta i llavors presenteu el nom i historiador, el que sigui, així, i el professor Alarilla contestarà. Gràcies, Assumpció, gràcies per la presentació i gràcies en general per haver-me convidat a participar d'aquest fòrum de patrimoni industrial amb aquesta xerrada col·loqui per parlar d'una companyia que em sembla d'una empresa que com a mínim tots coneixem, però que no tinc tan clar que tots tinguem un coneixement profund de l'empresa. Jo vull parlar de la Companyia General de Tabacs de Filipines, però abans de parlar de l'empresa em sembla que té un cert sentit fer un petit dibuix del que són les Filipines. A veure si passa la... Ara veig. Estic intentant passar la presentació i veig que no... Abans ens sabia funcionar. Ara.
Molt ràpidament, diríem, el regne de Castella arriba a les Filipines a finals del segle XVI. En principi era un territori que havia quedat assignat a Portugal per la colonització portuguesa, però, malgrat els tractats internacionals, Castella s'hi instal·la. En un primer moment no se sap ben bé quin ús fer d'aquest domini sobre aquest conjunt d'illes. Hi ha un intent que no és gaire conegut a partir de Manila intentar conquerir dues províncies del sud de la Xina, i aquest intent, que era molt seriós, més seriós del que pensem, no va rebre el vistiplau del rei d'aleshores, de Felip II, bàsicament perquè ho van discutir a la cort just després de la derrota de l'Armada Invencible. Llavors, la corona no estava per emprendre noves aventures d'aquest estil. Un cop descartat el fet de que Manila pogués ser un punt per entrar a la Xina, al final el que es va és establir un sistema diríem colonial basat en el galeón, amb el galeón de Manila o la nao de Xina. Aquí hi ha un dibuix, a mi no m'agrada molt aquest mapa, però és l'únic que he trobat, on es pot veure més o menys quina va ser la ruta aproximada d'allò del galeón de Manila o la nao de Xina, que era un vaixell que un cop l'any connectava la ciutat de Manila amb la ciutat d'Acapulco, a Mèxic, i que va ser un dels primers elements d'això que ara anomenem globalització, perquè va permetre connectar l'economia asiàtica, perquè, malgrat parlem del galeón de Manila, de fet, els productes que portava aquest vaixell bàsicament eren productes xinesos, i ho va connectar amb el virreinato de la Nova Espanya, i a canvi el que portava era plata cap a Xina, perquè els xinesos tenien molta necessitat de plata, i després entrava per la part del Pacífic, però se n'anava, una part es quedava a Amèrica i una altra part via Veracruz arribava a Europa. Llavors, un sistema, diríem, de globalització dintre de l'imperi hispànic, i hem de pensar que era un únic vaixell, però que les mercaderies que portava eren fonamentalment de poc pes, de poc volum, però de molt valor. Luxe, de luxe fonamentalment. Llavors, aquest sistema va permetre el sosteniment fiscal i financer del domini espanyol a les Filipines fins al moment que arriba a les independències de l'Amèrica continental. I la desaparició d'aquest galeón de Manila és en el moment en el que Mèxic es proclama independent. Hi ha una crisi entre 1815 i finalment 1820, en el qual desapareix el cordó umbilical que havia permès mantenir a les Filipines com un domini espanyol. I això obliga a redefinir quin era el paper de les Filipines en el context imperial espanyol, un cop ja ha desaparegut aquest galeón de Manila, i de fet el resultat final és que les autoritats espanyoles accepten que l'economia filipina sigui una economia molt i molt oberta al món, on hi hagi un foment de determinades produccions, no només pel mercat domèstic, el mercat interior filipí, sinó també per la producció a mercats internacionals. I aquest model d'economia molt oberta permet la instal·lació d'empresaris europeus de diferents nacionalitats, i les Filipines s'acaben consolidant com un espai molt i molt cosmopolita, en el qual hi ha molts europeus, però també hi ha una minoria xinesa molt important. I aquest és un factor diferencial de Filipines respecte a la resta de l'imperi espanyol des del segle XVI, i ho serà també
quan en el segle XIX només quedin Cuba, Puerto Rico i les Filipines. Dit d'una altra manera, a Cuba, sobretot, a Puerto Rico no tant, però també, el món del comerç està en mans de comerciants espanyols peninsulars, fonamentalment de peninsulars. I de forma molt destacada de catalans. Dintre dels peninsulars destaquen, tant a Cuba com a Puerto Rico, els comerciants catalans. Aquest sistema no es reprodueix a Filipines perquè, bàsicament, les xarxes comercials estan en mans de xinesos i cada cop més també en mans de britànics, de francesos, més endavant de nord-americans, que acudeixen a fomentar diferents conreus i a participar d'aquest sistema molt i molt obert. Llavors, més enllà de la comunitat xinesa, que és la que controla el comerç, i de fet controla bona part de l'economia, pensem una cosa, en l'actualitat, ara, encara, les 6 grans fortunes de Filipines són xinesos-filipins. Són filipins, però d'origen xinès i que porten alguns des del segle XVIII, segle XVII o segle XVI, i encara avui són els que dominen la major part de l'economia insular. De fet, per tot el sud-est asiàtic hi ha una diàspora xinesa i en molts altres països les xarxes comercials estan en mans de xinesos com a Manila. De fet, la 7ª fortuna més important de Filipines és d'origen espanyol, hispano-filipí, d'uns criollos. Cal arribar fins al 7è, però els 6 més importants. I d'altra banda, des del punt de vista de la producció, hi ha 3 sectors fonamentals al segle XIX, 3 grans sectors. Un és el sucre. La producció de sucre és molt important i es fa sobretot a l'illa de Negros, que és una illa, diríem, una de les illes de les, no sé si es veurà és aquesta l'illa de Negros, on hi ha sobretot capital britànic. Aquesta illa de Negros és on es produeix el sucre que després es vendrà. No és tan conegut com el sucre cubà, però és un sector molt important de l'economia. Tenim també després un altre sector que és l'abacà, el que en anglès es diu Manila hemp, que està sobretot en mans britàniques, com el sucre també, i el tercer sector de producció és el tabac. I aquí ja ens anem acostant a tabacs de Filipines. El tercer sector de producció és el tabac. El que passa que el tabac és, des de l'any 1782, una renda estancada. Què vol dir això? Que la Hisenda filipina s'ha reservat tot el que és l'elaboració del tabac, la transformació del tabac en rama en diferents productes i després la seva comercialització. La producció la fan camperols, la fan grangers filipins, però només poden vendre la fulla de tabac a la hisenda colonial. I això és així des de 1782. És el que els historiadors econòmics anomenen una renda estancada, l'estanc del tabac. Filipines no és l'únic territori on hi ha estanc del tabac. Hi va haver, per exemple, a Nova Espanya, hi va haver també a Cuba fins a 1817 i també a la mateixa Espanya. De fet, l'origen de la companyia arrendatària de tabacos era l'estanc del tabac també aquí a Espanya. És a dir, per la monarquia borbònica, el control de l'elaboració, la manufactura i la venda del tabac era un element fonamental per recolzar la fiscalitat de diferents territoris. I a Filipines, gràcies a aquest estanc del tabac, es pot suportar la manca d'ingressos vinculada al galeón de Manila i, de fet, és la clau de volta de tot el sistema fiscal filipí. Però, per raons que serien llargues d'explicar i que no vull ara detallar, si voleu després al col·loqui en podem parlar,
el cert és que aquest estanc del tabac comença a tenir problemes a partir de finals de la dècada de 1860. Bàsicament els problemes és perquè rep una certa pressió per part d'Espanya de rebre fulla de tabac per manufacturar a les fàbriques de tabac de la península, a Tarragona, per exemple, que hi havia alguna, a Sevilla, però no hi ha una contraprestació d'aquestes compres i això al final fa que la mateixa hisenda colonial a Filipines no tingui capacitat de pagar als compradors, als camperols filipins, i això generi problemes i llavors hi ha tot un mercat de pagarés que es van devaluant, s'inventen nous sistemes financers i al final aquesta qüestió s'arriba a discutir en el marc del Ministeri d'Ultramar i es plantegen com millorar la renda del tabac per fer-la més eficient. Però el que comença sent un esforç per intentar millorar la renda del tabac acaba sent una decisió de desestancar el tabac i deixar que el tabac sigui un element de producció completament lliure. Llavors, això és el que permetrà constituir aquesta Companyia General de Tabacs de Filipines. La decisió de l'Estat d'acabar amb el desestanc de Filipines es pren el juny de 1881. S'estableix per fases i es diu a l'1 de gener de 1883 qualsevol agent econòmic podrà comprar, podrà vendre, podrà produir, podrà comprar i vendre dintre de Filipines o fora de Filipines. L'Estat es retira completament. Llavors, és en aquest context en el que es crea aquesta companyia i sabem que només 3 mesos més tard, al setembre, el gerent del Banc Hispano-Colonial ja s'ha posat en contacte amb el ministre d'Ultramar i li diu que estan treballant amb aquesta idea i aquesta idea es materialitza molt i molt ràpidament, perquè des del setembre que es fa aquest anunci fins al 2 de gener de 1882 que culmina el procés, en qüestió de poc temps es constituirà aquesta companyia. És una companyia, una iniciativa privada que intenta, com dic, cobrir el forat que ha de deixar la hisenda filipina. I és precisament aquest fet, que no és un tema menor, no em sembla un tema menor, el que permetrà que els empresaris espanyols entrin amb força en un sector de l'economia filipina, perquè fins a aquell moment hi havia presència d'empresaris espanyols, però des del punt de vista global eren més importants els britànics, els nord-americans, els xinesos, com dic, els mateixos filipins d'origen malai, però els espanyols representaven una part molt poc important. En canvi, a partir d'aquí, el tabac serà la branca de la producció que permetrà una entrada de capital espanyol, d'iniciativa espanyola, aprofitant aquest desestanc del tabac. Vull ressaltar que en el moment que es va crear, es va convertir en la primera empresa no ferroviària amb major capital domiciliada a Espanya. Les empreses ferroviàries tenien un capital molt i molt gran. Però si prescindim d'aquestes empreses ferroviàries, la Companyia General de Tabacs de Filipines va ser la companyia amb un capital més gran d'Espanya. I molt aviat es convertirà també en la principal empresa que treballava a l'arxipèlag filipí. En allà se la coneixia i se la coneix com tabacalera. Allà, si nosaltres diem la Companyia General de Tabacos de Filipines, ningú ens ho coneix, és tabacalera. I acabar sent, i espero explicar una mica aquest procés, la primera multinacional espanyola. Això serà el resultat d'un procés perquè no va néixer com a empresa multinacional, sinó que va néixer com una empresa colonial. Una empresa clarament colonial que
va saber adaptar-se a l'escenari posterior a 1898, quan Filipines deixa d'estar sotmesa a la sobirania espanyola. Per això, em sembla que té sentit parlar d'empresa colonial a empresa multinacional. Una empresa colonial fins al 1898, però una empresa colonial que és capaç de superar el sotrac del 98 i de convertir-se ben bé en una empresa multinacional. La primera multinacional espanyola. L'origen del capital, val a dir que és un capital mixte. La meitat és capital espanyol i l'altra meitat és capital francès. Quins van ser els 4 accionistes fundadors de la companyia de tabacs de Filipines? Per un cantó, el 25% del seu capital el va subscriure, en principi, a títol particular, l'Antonio López i López, el primer marquès de Comillas. Ell va ser el cap visible, el principal impulsor i va ser el seu primer president. El que passa és que l'Antonio López va morir just un dia després que es fes la primera junta d'accionistes de tabacs de Filipines. Amb la qual cosa, el que va tenir la responsabilitat de dirigir l'empresa va ser el seu fill, el Claudio López Bru, el segon marquès de Comillas. Però ell va ser el que va encapçalar aquesta història de fundació. L'Antonio López era també el president del Banc Hispano-Colonial, un banc que s'havia fundat el 1876 a partir d'un emprèstit al govern espanyol per fer front a la guerra dels 10 anys a Cuba. I el que era un banc que va néixer inicialment per aquest emprèstit es va transformar a partir d'una renegociació del conveni amb el Ministeri d'Ultramar a l'any 1880 en un veritable banc de negocis. I aquesta transformació del banc, que ja no era només un banc per gestionar un emprèstit, sinó que era un banc que podia operar com un banc industrial, és el que va permetre a l'Antonio López repulsar-se en el banc del qual ell mateix era president per subscriure el 25% del capital inicial. L'altre 50% era capital francès. Tenim, per una banda, el Banc de París i dels Països Baixos, que és un banc que encara avui funciona, el BNP Paribas, que s'havia creat a París l'any 1871 i era un banc amb el qual el marquès de Comillas tenia una certa relació i el Banc Hispano-Colonial per un banc que hi havia a Madrid, el Banco de Castilla, que compartien accionariat, el Paribas i el Banc Hispano-Colonial. I l'últim 25% el va subscriure una empresa domiciliada a Madrid, el Crédito Mobiliario Español, que és el precedent del que després serà el Banesto, el Banco Español de Crédito. Aquest Crédito Mobiliario Español, en realitat, és una iniciativa francesa a partir d'una empresa similar a França, que és el Crédit Mobilier, dels germans Pereire, que eren uns grans financers francesos que havien invertit molt en ferrocarril a Espanya, la Companyia del Nord. Llavors, aquestes eren les 4 potes principals de la Companyia de Tabacs de Filipines. Ara bé, els francesos inverteixen, però és una inversió, diríem, financera, perquè deixen tota la iniciativa, diríem, al nucli fundador vinculat a l'entorn de l'Antonio López i el Banc Hispano-Colonial. El López els hi promet una remuneració anual, un percentatge de guanys mínim cada any, i per això ells aporten diners i es despreocupen de la gestió, diríem, del banc. Perquè, malgrat aquest caràcter mixte, hispano-francès o catalano-francès, com vulguem dir-li, les decisions estratègiques es prenien sempre des de Barcelona. Pels bancs francesos hi havia aquesta rentabilitat assegurada del 7%. Val a dir que aquesta tabacalera va formar part d'un holding empresarial més gran, on hi havia l'Hispano-Colonial, però hi havia també el Crèdit Mercantil, que era un banc de Barcelona, el 7è banc espanyol, presidit també per l'Antonio López, el Banc de Castilla, del qual he parlat a Madrid, i d'altres empreses com la Companyia Transatlàntica, que era l'empresa que havia permès a l'Antonio López fer-se un forat i un nom en el món dels negocis
a Barcelona i a Espanya. Llavors, per situar-lo en el seu moment, és una companyia en la qual van participar també diferents ministres d'ultramar que tenien una petita participació com a accionistes, però que estaven, alguns d'ells van formar part del Consell d'Administració. Per exemple, el Cayetano Sánchez Bustillo, que precisament va ser el ministre d'ultramar que va decidir acabar amb l'estanc del tabac. Avui potser podríem parlar de portes giratòries, en el sentit que hi van haver polítics rellevants del moment que van acabar amb seient al Consell d'Administració de Tabacs de Filipines, perquè era una empresa que tenia una dimensió privada, empresarial pròpiament, però a la vegada no deixava de ser un instrument d'intervenció polític en un sector que es volia reservar pels empresaris espanyols i permetre l'entrada en l'economia de l'arxipèlag. En Víctor Balaguer, que també és conegut, un ministre català, un dels pocs ministres catalans que hi van haver, però Francisco Romero Robledo, un personatge molt i molt rellevant en la restauració, o un antic ministre d'ultramar, el canari Fernando León i Castillo. De tota manera, la seva vinculació és una vinculació que els permet afavorir-se dels guanys assignats al Consell d'Administració, però mai van venir a cap junta d'accionistes i les seves accions estaven representades pel Marquès de Comillas, que de fet és una mostra més, diríem, d'aquest poder que tenia i que va tenir primer l'Antonio López i després el Claudio López Bru en la companyia, perquè representava percentatges importants de capital d'alguns d'aquests, diríem, polítics als quals ell mateix havia demanat que seguissin. En un període relativament curt de temps, el juny es decreta el desestanc del tabac i el gener de 1882 marxen des del port de Barcelona les dues persones que s'han d'encarregar de posar en marxa la companyia. El primer que fan és anar a veure el capità general de Cuba, que en aquell moment era Fernando Primo de Rivera, van a veure també el director del Banco Espanyol Filipino i molt ràpidament han de crear una infraestructura pròpia perquè només tenen un any abans de l'1 de gener del 83 que comenci a fer-se efectiu el desestanc del tabac. A l'estiu de 1882 ja aconsegueixen comprar 5 hisendes que reben aquest nom, Sant Antonio, Sant Rafael, Santa Isabel, La Concepción, Sant Luis. Veiem que són hisendes molt grans, al voltant de 2.000 hectàrees cadascuna d'elles, i estan totes ubicades al costat del riu Cagayán, que és un riu a la zona nord de l'illa de Luzón, que és l'illa més gran, més important, on està també Manila, i és una vall molt rica que permet la producció de tabac i d'altres elements agraris amb molta productivitat. El problema que tindran des del primer moment és aconseguir filipins que vulguin treballar en aquestes hisendes. Aquest serà un gran problema. Hauran aconseguit tenir terres, però no hi ha prou camperols que estiguin disposats a treballar per la companyia. Llavors, això ho solucionaran promovent migracions internes de camperols filipins d'altres províncies, potser no tan riques, com les províncies d'Ilocos, Ilocos Norte, Ilocos Sud, que estan en una altra banda de la cordillera, i la companyia, a més, els facilita crèdits, els facilita també accés a la compra de productes per aconseguir que no marxin. Aquest serà un dels elements fonamentals que expliquen primer els problemes i després també l'èxit de la companyia. Però no només es van dedicar a comprar terres per produir tabac, sinó que també van establir una red pròpia de comprar tabac a partir, sobretot, encara que no exclusivament, dels magatzems que havien estat de la hisenda filipina, de manera que aquí sí que es nota, diríem, com un traspàs
del que era l'estanc públic cap al que serà la gestió privada d'aquests mateixos magatzems, i el que es crea ex novo també és una factoria pròpia que va trigar cert temps a acabar-se i que va rebre el nom de la Flor de la Isabel, que em sembla que la majoria de nosaltres, com a mínim ens sona, i els que tenim una certa edat encara recordem els anuncis la Flor de Isabel, tabacs de Filipines, no sé, els diumenges a la tarda amb els partits de futbol, no? Quan el president de l'Espanyol era també president tabacs de Filipines, el Mele. Bueno, tot això és el que van fer molt i molt ràpidament. Ho van poder fer sobretot perquè tenien múscul financer per tots aquests, diríem, capitals, aquests 70, ara no recordo els milions de pessetes del capital fundacional. Però val a dir que no tot el negoci es dedicava al tabac. Era la part més important, però a banda d'això també hi havia un negoci navilier. I la companyia va ser la propietària de 4 vaixells de vapors, els quals van donar noms de 4 de les illes més grans de l'arxipèlag, i això ho va fer, i és una decisió de l'Antonio López de bon començament, perquè no volia fer servir els vapors de la línia oficial que connectaven Manila i Barcelona. I aquesta línia oficial la gestionava la segona naviliera espanyola, que era la del Marquès de Campo, un empresari valencià amb el qual hi havia una gran rivalitat entre el López i el Campo, entre les iniciatives del López i les iniciatives del Campo. I si el López tenia l'Antonio López i companyia, el Campo tenia la seva pròpia naviliera, que ara diré a tall anecdòtic que els vaixells del Campo estaven matriculats a Madrid, a la província de Madrid, o sigui que Madrid tenia una, diríem, i encara hi ha una matrícula de vaixells. Doncs bé, la segona matrícula més important després de Barcelona era la de Madrid pel Marquès de Campo. Tanco el parèntesi d'aquesta anècdota. I si el Marquès de Comillas tenia el Banc Hispanocolonial, el Campo va fer el Banc Peninsular Ultramarino amb una seu a Manila, i llavors es va fer, diríem, com un tour de focs entre el López i el Campo, i el López es va estimar més que la companyia de tabacs de Filipines tingués els seus propis vapors per no haver de portar el tabac cap a Europa, cap a Espanya, cap a Barcelona, amb els vaixells del Campo. I efectivament, ell no ho va veure, però l'any 1884 Campo va llançar la tovallola i va deixar que la seva companyia fos absorbida per l'Antonio López i companyia, i més tard aquests vaixells els van vendre a aquesta Antonio López i companyia, que s'havia transformat en companyia transatlàntica l'any 81. Però a més d'aquests vaixells, diríem, d'altura transoceànica, també tenia una flota per navegació fluvial i de cabotatge, de petits vapors, que eren petits però que, si ho mirem globalment, feia que aquesta empresa fos també la primera transportista interinsular privada de totes les Filipines en el moment que s'acaba el domini espanyol. També es va dedicar al que ells anomenaven comercio de factoria, que és una xarxa de factories de petits magatzems que estaven vinculats amb un magatzem central a Manila, que actuava com un centre d'importació i que després difonia aquestes factories, algunes de les quals estaven a les hisendes i servien per captar aquesta mà d'obra i aconseguir que estiguessin i es mantinguessin produint per la companyia. També es va dedicar a la fabricació d'alcohols i de licors, va crear una fàbrica, la Clementina, i es va introduir com un element més de l'exportació d'alacà, que és una fibra tèxtil, que hi havia molta demanda, sobretot a Anglaterra i als Estats Units, i llavors, bueno, doncs, introduir-se també amb aquest element de producció i copra. És a dir, que el negoci era fonamentalment el tabac, però hi havia una sèrie de negocis que permetien una certa diversificació. Bueno, i com va ser des del punt de vista econòmic
aquesta companyia? Doncs, mirarem primer quan era una companyia colonial. I aquest és un quadre que el que intenta és resumir quins van ser els guanys de la companyia exercici rere exercici, quins van ser els dividends en percentatges o el capital nominal de les accions i també el que van anomenar cèdules de fundador, que això eren només els quatre que he comentat, l'Antonio López, el Banc Hispano-Colonial, el Crédito Mobiliario Espanyol i el Banc de París i dels Països Baixos. No? Doncs, aquí el que veiem és que l'any 84 i l'any 85 no hi va haver dividends pels accionistes. Això va fer que els francesos estiguessin molt nerviosos perquè ells havien, havien finançat aquesta iniciativa a l'espera de rebre com a mínim un 7%. El fet que el primer president morís, que era el que havia adquirit el compromís, va permetre al fill capejar les queixes que venien des de França, però aquests problemes es deuen precisament a que hi va haver una epidèmia de còlera, i ara que estem passant una altra epidèmia del Covid, i aquesta epidèmia de còlera va interrompre el flux migratori intern de colons cap a les hisendes del Valle de Cagayan i va allargar un parell d'anys el que eren els projectes de la companyia. Però a partir de 1885 el volum de guanys és notable i permetrà ja, a partir de l'any 86, repartir dividends als accionistes, que a més aniran creixent d'un 5%, 7%, més endavant el 8%, el 8,5% i fins i tot el 9%. Amb la qual cosa, pels inversors, aquest esforç que havia sortit des de Barcelona va rebre un retorn molt i molt important. Si mirem els beneficis que es van repartir, perquè una part dels beneficis es van incorporar als diferents fons de reserva de l'empresa, però els que es van repartir van sumar 25 milions de pessetes en aquests 15 exercicis socials, i si mirem que el capital total era de 75 milions de pessetes, vol dir que en qüestió de 15 exercicis, els guanys totals repartits equivalen al 33%, una mica més del 33% del capital inicial, de l'aportació inicial. Ho mirem com ho mirem, per als fundadors, per als accionistes fundacionals va ser un bon negoci. Torno una mica cap enrere. Per què s'ha de considerar una empresa clarament colonial? Primer perquè neix per cobrir un element com l'estanc del tabac, que ara es desestanca, però també perquè el seu model inicial de negoci és que la colònia, Filipines, posa la terra i posa la mà d'obra als filipins, encara que no siguin autòctons d'aquella vall, perquè Espanya, en aquest cas en aliança amb França, posa els capitals, i perquè els efectes de la inversió de capitals en forma de dividends retorna als inversors que són europeus. Per tant, és una empresa que el que permet és convertir en dividends el domini colonial d'un territori no europeu per part d'una potència europea, en aquest cas Espanya. Però, com deia, va aconseguir sobreviure al final de la dominació espanyola sobre l'arxipèlag. Diríem, alguns apunts per veure com es va produir aquest sistema. He volgut portar cap aquí un paràgraf que està publicat per un diari que es deia El Economista, que era, com el seu nom indica, com ara 5 dies, expansió, i que és molt interessant per analitzar totes aquestes companyies. I l'any 1902, és a dir, fa 3 anys que Filipines ha passat a ser una colònia nord-americana, pero ¿qué digo en 1902? Digo, entre los valores que se cotizan en el mercado catalán, ocupan lugar preeminente los emitidos por la Compañía General de Tabacos de Filipinas. Tanto las acciones como las obligaciones figuran en buenas carteras. Son valores de rentistas que, huyendo de toda clase de especulaciones, buscan ante todo y sobre todo garantías y solidez en las colocaciones de sus capitales. Més endavant diu, és una companyia cosmopolita.
tiene emitidas en circulación 45.000 acciones de 500 pesetas. Estas se cotizan poco en Barcelona por escasez de papel. Dit d'una altra manera, els que tenien accions no tenien gaires incentius a vendre, amb la qual cosa hi havia poc moviment d'accions al mercat bursari de Barcelona. Su principal mercado es París, donde alcanzan ahora el precio de 700 francos. Estas acciones son en realidad obligaciones privilegiadas, gozan de un interés fijo del 7% y de la participación consiguiente en el saldo de utilidades. El precio medio de las acciones durante el año 1898 en la Bolsa de París fue de 545 francos. Pero cuando se ha visto que los efectos de la guerra de Filipinas eran de importancia muy relativa y que la compañía en circunstancias tan difíciles sorteaba con habilidad y prudencia el malestar del país donde radicaban sus negocios, la bolsa las ha elevado al tipo citado. I aquí el que vull comentar a nivell telegràfic només és que el fet de ser una companyia que tenia un 50% de capital francès de bon començament, aquest percentatge, després ho veurem, va baixant, va permetre precisament als gestors de la companyia a Filipines presentar-se davant dels nord-americans, quan aquests controlin el país, no com una empresa colonial espanyola, sinó com una empresa francesa. Ells van fer tot el possible perquè s'identifiqués com una empresa, com a mínim, hispano-francesa i sobretot francesa, i això els va permetre sortejar, en bona mesura, els problemes d'haver estat una empresa tan clarament colonial des de bon començament. Aquí el que us deia és, algunes pinzellades del percentatge de capital francès en el marc de la companyia. No ho podem saber, però sí sabem que l'any 1883 a la Junta d'accionistes apareix sota l'epígraf Acciones domiciliades en París un 21% de totes, que eren 90.000. El 1905 aquest percentatge ha baixat al 12%. I més endavant, el 1910, el 1915, l'epígraf ja s'anomena diferent, poderes recogidos en París i remitidos a Barcelona, un 5,3% o un 3,4%. El que vull dir és que aquest capital francès, que era del 50% al principi, va a poc a poc desapareixent. És una companyia, la de Tabacos de Filipines, que malgrat es vulgui presentar com francesa no ho és tant i cada cop ho serà menys. Les decisions es prenen, abans s'ha dit Espanya, però caldria haver dit, diríem, Barcelona, perquè el nucli fundador és Barcelona. Barcelona és el domicili de la companyia, és el domicili també de l'hispanocolonial, és el domicili de la major part dels membres del seu Consell d'Administració. Per tant, és una companyia molt i molt barcelonina, com el Banc Hispanocolonial, com la companyia transatlàntica. Però si mirem què és el que passa des del punt de vista de la rendibilitat de l'empresa a partir de 1899, quan ja Filipines deixa de ser un domini espanyol, el que veurem és que sobretot a partir de 1904 s'entra en un moment molt difícil i els guanys que havien estat, diríem, milionaris i superiors a 2 milions de pessetes, primer baixen a 1 milió de pessetes i després, diríem, pràcticament desapareixen. Fins i tot, pensant que seria una qüestió conjuntural, per poder repartir un 5% de dividend al 1904 van haver de prendre gairebé 1 milió de pessetes del romanent d'exercicis anteriors, però no va ser conjuntural, sinó que es va allargar durant uns anys. Veiem que no va ser fins al 1911 que es va poder repartir un 3%. Què és el que va passar? Com s'explica que, diríem, que des del punt de vista financer, de la rendibilitat, hi hagués un canvi total? Doncs hi ha una conjuntura de crisi que es va enregistrar a partir del 1903 que té diferents factors. Per un cantó hi ha una plaga que es va enregistrar entre 1902 i 1904 que va afectar molt els conreus. El conreu del tabac, però en general
els diferents conreus i que va tenir un impacte sobre l'economia filipina en global i sobre la companyia de tabacs de Filipines en particular. Hi va haver també una epidèmia que va matar el 80% dels carabaos, que són els bous autòctons que hi ha a l'arxipèlag i que van molt bé per treballar, sobretot a la marge del riu Cagayán. Però també els efectes de la primera vaga de treballadors que va impulsar l'any 1902 la Unió Obrera Democràtica. Val a dir que aquesta factoria de la que he parlat, la de la Flor de la Isabela, era l'empresa més gran que hi havia a tot Filipines, en la qual treballaven gairebé 50.000 treballadors. I, de fet, el moviment obrer filipí neix precisament amb aquesta fàbrica perquè és allà on hi ha una major concentració d'obrers i on hi ha, com va explicar molt bé Emil Solà a la seva novel·la Germinal, no cal ser un historiador social per adonar-se que allà on hi ha una major concentració de proletariat és on és més fàcil que sorgeixi el sindicalisme i aquest sindicalisme neix precisament en les instal·lacions de la tabacalera. En aquest context hi va haver també un increment important, molt notable del preu de l'arròs, hi va haver crisi de subsistència i, a més d'això, la Comissió Filipina, que de fet eren nord-americans, van fer una reforma monetària. Espanya no estava dintre del patró oro, no ho havia estat, era un patró bimetàl·lic. Filipines, per tant, tampoc ho havia estat. Llavors, van impulsar una reforma monetària per incorporar Filipines al patró or on estaven els Estats Units i això va tenir uns efectes negatius a la capacitat exportadora dels filipins, que no es va compensar amb una política arancelària favorable cap als Estats Units i això va afectar l'economia de l'arxipèlag. I després, finalment, el 1909, va entrar en vigor un nou arancel que va liberalitzar les exportacions de productes agraris filipins cap als Estats Units. Val a dir que, encara que Espanya va deixar de ser la colònia, la metròpoli de Filipines el 1898-99, es va establir un termini de 10 anys en el qual els beneficis arancelaris que poguessin tenir les produccions filipines a Estats Units, els mateixos serien per a Espanya. Els Estats Units va acceptar una fase de transició durant 10 anys en el qual Espanya es podria adaptar a aquest nou escenari postcolonial. Però a partir del 1909 es va acabar tot això i l'economia filipina cada cop estava més integrada en el marc nord-americà. Per intentar solucionar aquesta situació, Tabacs de Filipines el que va fer és comprar noves hisendes, entrar sobretot i cada cop més en el camp del sucre. El 1906 compra, diu, la pequeña hacienda de azúcar San José, a l'illa aquesta de Negros, de la qual parlava, però també va comprar una gran hisenda, Luisita, que dedicava a la producció d'arròs, de sucre, de fustes, i on van també establir conreus experimentals. I si mirem la memòria que van presentar la Junta d'Accionistes corresponent a 1910, deien en un moment determinat: empezamos a poner en explotación algunas otras haciendas sin que nos atrevamos a darlas el desarrollo debido mientras no se resuelva el importante problema de la central. La central és una gran hisenda a Tarlac, però en el fons també era per com estava l'economia global i aquestes, algunes altres haciendas seran futures hisendes de canya de sucre, Vélez Màlaga, Apolònia, Sant Lluís i Dos Maries, que estan totes també a l'illa de Negros, per entrar també en aquest món del sucre. Sigui com sigui, a partir de 1911, 12, 13 ja hi ha dividends del 3% i a partir de 1914 es comencen a donar més, acumular més guanys i repartir més beneficis, 7%, 8%, 11%, 15% i fins al 17% en aquests anys, en aquesta conjuntura. De manera que es va superar primer es va superar el sotrac
polític del 98 i després va superar el sotrac d'aquesta crisi econòmica de 1903-1904, tan i tan important. I bé, ja anirem acabant. Aquí és una mica perquè es vegin quins són els principals accionistes de Tabacalera, a partir dels que estan presents a les seves companyies d'accionistes. El capital, que estava molt concentrat, un 25% als 4 fundadors, cada cop es va fent més dispers. Aquests fundadors, sobretot els francesos, però també l'hispanocolonial i l'Antonio López, van col·locant accions a borsa, es van venent, i cada cop l'accionariat és més divers. I, amb això explico el que va ser la companyia potser amb els 30 primers anys de vida. Em queden... Ara no soc un especialista en el que va passar posteriorment. Sabem que Filipines, diríem, es va mantenir com un domini colonial nord-americà fins al 1935. A partir d'aquest moment es crea una cosa que es diu la Mancomunitat, que és un primer estadi d'autogovern filipí, però encara tutelat pels Estats Units. I finalment la independència de Filipines serà l'any 1946. La companyia s'haurà d'adaptar a aquests canvis, però diríem, no ho sabrà fer molt poc després del 46. Jo recomano llegir una obra escrita per Jaime Gil de Viedma, que com segurament molts sabreu, diríem, ell va ser el número 2 de Tabacs de Filipines. Amb ell el van contractar com a advocat i el van enviar per primer cop l'any 1956 a Filipines. La seva responsabilitat era fer un estudi de la legislació filipina per veure del nou país, de les Filipines independent, per veure com afectava això amb una companyia com Tabacs de Filipines, però al final, quan va arribar allà, va acabar una mica espaordit del que va veure i va fer un informe. Forma part d'un llibre que és El retrato de l'artista de 1956, és una de les parts. Ell el que ve a explicar és que la companyia no havia sabut adaptar-se, que totes les decisions es prenien a Barcelona i que això al final el que feia és que altres competidors fossin molt més àgils a l'hora de prendre decisions, que el nucli directiu de Manila estava sempre molt pendent d'agradar als executius de Barcelona, que no prenien cap decisió per mirar de no molestar, i que això els havia fet, diríem, que encara tingués una certa fesomia d'empresa colonial, i en bona mesura la seva capacitat executiva, la del Jaime Gil de Viedma, va ser intentar donar la volta, diríem, a això. Si ho va aconseguir o no ho va aconseguir, jo, diríem, no ho sé, però diríem, és una història que no va acabar diríem, del tot bé. Encara tenim alguns rastres. L'arxiu d'aquesta empresa, afortunadament, està a l'Arxiu Nacional de Catalunya i la seva seu és el que ara és l'Hotel 1898 del grup Núñez i Navarro. I bé, em sembla que he fet els 50 minuts que volia fer per donar més temps a les preguntes, al col·loqui. Jo ja he parlat prou i ara, si voleu plantejar preguntes, si sé les respostes les compartiré i si no, doncs ho diré també. Moltes gràcies per aquesta fantàstica conferència i les explicacions. Moltes gràcies. Ara, a veure si algú té alguna pregunta per ordre. Vale, Maria Lluïsa. Digues, tens que obrir el micròfon. El micròfon. Vale. Bona tarda.
gràcies per poder sentir aquesta conferència tan bona, professor Martín. Jo no soc economista, desconeixia aquesta realitat, però ha estat molt, molt, molt interessant el que vostè ha dit. És veritat que jo, d'una manera també independent, també sabia que a través de Hamburg alguna companyia alemana s'exportava des de Barcelona molta roba, productes tèxtils. Això ja vostè ja ho ha dit i m'ha interessat i m'ha agradat. Però la importància que té. Jo el que li vull demanar és que alguna pregunta, què és la copra o el copra, no sé. En una de les diapositives que ens ha presentat, ens ha parlat dels diferents productes que realitzaven i que produïen, i entre ells havia l'abacà, crec que es diu, una fibra tèxtil, i copra. I no sé el que és copra. Jo ben bé tampoc, però em sembla que és una producció agrària que permet treure oli. Ah, vale, Pere. Un moment. A veure, Pere. Sí, em sentiu? Sí. És oli de coco. Oli de copra. Gràcies. Es diu copra, però és l'oli del coco, que es pot treure del coco. Hola, Martí. Gràcies per la conferència. Ha estat molt bé. Molt bé. I després també ha estat interessant veure qui són tots els seus accionistes. Ara, la participació francesa sorprèn i com els francesos, al llarg de tot el segle XIX, és veritat que van extreure uns grans beneficis de tot el desenvolupament espanyol, partint dels ferrocarrils. Sí? Bueno, jo no sóc un especialista en els ferrocarrils, però el que he llegit és que el negoci és construir la xarxa ferroviària. La gestió de les línies ferroviàries serà sempre molt problemàtica. Llavors, caldria veure quins van ser els constructors d'aquestes línies ferroviàries i no tant després les companyies explotadores. I això no sé aquí si va ser tan font de negoci pel capital francès. El que sí sabem és que si no hagués estat pel capital francès, la xarxa ferroviària espanyola no hagués estat la que va ser. El Pere Pasqual, un professor meu, ell el que ha explicat és que segurament l'únic territori espanyol on la xarxa ferroviària es va fer en capital autòcton o en bona part autòcton, és Catalunya. La resta, les dues grans companyies són Norte, que són els Pereire, i l'altra que era Madrid, Zaragoza, Alicante, que són els Rothschild. De tota manera, no sempre és capital francès, perquè els Rothschild i els Pereire maneguen capital, diríem, de tot el món occidental. Però, bueno, diguem-li francès, no? I l'interessant, això està molt estudiat de fa molt de temps. Hi va haver un historiador econòmic que va explicar això, diríem, la importància del capital francès pel desenvolupament econòmic d'Europa a països com Rússia, la xarxa ferroviària russa, i Espanya. Clar, l'interessant de les Filipines és que aquí se li dona la volta. I aquí la iniciativa és una iniciativa espanyola. Clar, l'Antonio López el que permet als francesos assegurar que hi ha una relació molt fluida amb el poder polític i amb el poder colonial, i els francesos inverteixen perquè saben que això és així. He parlat dels polítics, però un dels membres del primer Consell d'Administració era un senyor que es deia Atanasio de Oñate, que va ser conde de Sepúlveda, que aquest era el cap de la Casa Real. I llavors, la seva neta és la Isabel de Viedma i Oñate, que es casa amb un que es deia Javier Gil Becerril, i d'aquí venen els Gil de Viedma. Llavors,
hi ha bona relació amb la Casa Reial, bona relació amb els diferents partits dinàstics, perquè hi havia Víctor Balaguer, Leoni Castillo eren del Partit Liberal, el Sat del Partit Conservador, amb el capità general o els diferents capitans generals, i llavors els francesos hi entren. Gràcies. Sí, perdona, jo volia fer una pregunta, no sé. Soc Joan Munt de l'Associació del Museu. M'ha interessat molt la presentació, sobretot també perquè has posat un context històric molt clar des del començament. Llavors hi ha un tema inicial que m'ha sorprès molt, que és això del barco aquest que anava de Manila a Mèxic. Vull dir, per mi això era... I volia fer un comentari, a mi em sembla molt poc, un barco l'any, vull dir, sembla... No sé si diem anar amb diversos barcos, perquè sembla molt poc, vist a distància. Sembla que un barco l'any, vull dir, dius, home, això és molt poc. Sembla poc, però no va ser tan poc. I de fet, ara, en els darrers anys han sortit força estudis sobre el galeón aquest de Manila. Aquí val a dir que els mexicans han passat per davant dels espanyols a l'hora de reivindicar això i també els filipins, perquè, de fet, ara que parlem d'història global, d'història del món, de la globalització, aquest va ser un element molt important a l'hora d'establir elements, diríem, de globalització. I encara que sigui un únic vaixell, aquí parlem del Mantón de Manila, no? Sí, sí. El Mantón de Manila és xinès, això. És xinès. Perquè llavors, aquests nuclis mercantils xinesos que hi havia a Manila, el que feien és importar elements de Xina, carregar-los al galeón i portar-los cap a Amèrica. I eren, per exemple, la seda, productes de ceràmica, eren productes molt de luxe que tenien un gran valor afegit i que ocupaven poc espai, perquè només era una nau, però també es va desenvolupar tot un sistema financer a Manila per assegurar tot això, que estava en mans de l'Església, el que anomenen les sobreespies. Les sobreespies eren bancs. Després, tota la fiscalitat vinculada a això, que és el que permetia, de fet, mantenir el domini espanyol de l'arxipèlag. Jo li recomano que només a través de Google, nau de Xina, nau de Acapulco, galeón de Manila, hi ha moltes i moltes derivades. Vale, Joan Alemany. Redundant amb el que acabes de dir, el galeó de Manila després estava connectat amb la flota de la Nueva Espanya i dels galeones de tipus firme que es trobaven al viatge de retorn a l'Havana, no? És així, crec. O sigui que el sistema era a través del Pacífic, però després a través de les flotes de la Nueva Espanya i dels galeons de terra ferma estaven connectats amb Sevilla i Càdiz, i a través de Sevilla i Càdiz en tota Espanya, no? Però, jo volia anar a èpoques més recents, no? A veure si ens poguessis ampliar alguna cosa del paper de la transatlàntica quan el marquès de Comillas, o el segon marquès de Comillas, assumeix la flota del marquès del Campo, no? Has dit? Perquè de la transatlàntica s'han fet molts estudis de les seves relacions amb Cuba transportant tropes o amb el Mar del Plata transportant emigrants, no? Des de 1880 fins a la Guerra Civil, pràcticament. I, en canvi, jo havia sentit molt poc del seu paper amb aquests contactes amb Filipines via, suposo, Canal de Suez, que s'obre el 1869. Això seria un tema. I l'altre tema, ja que nosaltres som una associació d'arqueologia industrial, era sobre l'edifici de les Rambles de la Companyia de Tabacs de Filipines, ara convertit en hotel, amb una decoració interna interessant, perquè si ara es pot anar al bar o al restaurant, veureu que encara està decorat amb temes, decoració moderna,
però amb alguns dels vaixells del contacte amb Filipines i amb fotografies de Filipines bastant boniques, bastant interessants, encara que crec que dintre està absolutament remodelat, que de l'edifici històric només queda la façana. Però aquest edifici, quan es va construir? A més, es va construir davant del palau on vivien els marquesos de Comillas. O sigui que devia tenir una relació directa amb aquest edifici. És el Palau Macaya, que hi ha al davant, o no? No. Moya. Moya. El Palau Moya, que era precisament on vivia el marquès de Comillas i on mossèn Cinto Verdaguer feia de capellà de la família i de capellà de la transatlàntica. Bé, què ens pots explicar l'edifici? Quan va ser construït? A la mateixa època que el Palau o posteriorment? I després, encara una altra cosa. Davant, al carrer Pintor Fortuny, davant de la companyia de tabacs de Filipines, hi havia l'Hotel Manila, que jo no sé si també tenia relació amb tot això o és que li van posar el nom precisament perquè estava davant mateix, ara és un Meridien, no sé quin hotel és, però era el famós Hotel Manila de Barcelona. Bueno, la veritat és que no m'he ocupat d'aquests temes i no tinc, diríem, una bona resposta. No sé quan es va construir l'edifici, però va ser, diguem, em sembla que va ser a la dècada de 1880. El Palau Moya és un palau de finals del segle XVIII. És un palau que l'Antonio López compra el 1871 als hereus de la família, em sembla que són els marquesos de Sarriera i de Copons, diríem ja, amb una tercera generació. Per tant, el Palau Moya és un palau del 18, mentre que l'edifici de tabacs de Filipines és posterior. Si està construït en allà, no és per casualitat. Com ja has assenyalat, molt a prop, perquè on està no només la residència dels Comillas, sinó també una part dels advocats que treballaven pels seus negocis, dels que portaven el holding també, però no t'ho sabria dir. Sí sé que això entre l'Hotel Manila i tabacs de Filipines, això, fins al franquisme, era, no sé, com si fos una mena de consolat oficial o d'ambaixada com a punt, diríem, però no sé més segurament del que saps tu, no t'ho sabria, diríem, dir, no? Bueno, i sobre la naviliera del Marquès de Campo i d'això, a veure, aquí, quan es crea el Banc Hispano-Colonial, el primer que hi ha és un acord privat entre l'Antonio López i el govern Cánovas i d'això, però després d'aquest acord privat es treu a subhasta per fer semblar que hi havia una subhasta pública. Diem-ho així perquè si mirem els dies veiem que ells ja han començat a donar diners abans, diríem, que sortís la subhasta. I amb aquesta subhasta hi entra també el Marquès de Campo. Llavors el Marquès de Campo queda desplaçat del negoci de l'hispano-colonial. Llavors, per compensar que el Marquès de Campo hagi quedat desplaçat del negoci aquest, quan per primer cop es fa una línia directa de vapors entre Espanya i Filipines, el 1879, que es treu a concurs, llavors li donen al Marquès de Campo una mica per compensar que López té el Banc Hispano-Colonial i López té també la companyia transatlàntica, el que serà transatlàntica. Això el que permet és que a partir d'aquell moment el port de Barcelona sigui el port que tindrà les relacions directes amb l'arxipèlag filipí. I com tu bé has assenyalat, està molt vinculat al canal de Suez, que s'ha obert a la circulació el 1869. Llavors, abans, el port que tenia més relacions amb Filipines era Cádiz. I a Cádiz hi ha, per exemple, un navilier que era també de Comillas, que es deia Ignacio Fernández de Castro,
que tenia companyia a Cantón, companyia a Macao i companyia a Manila. I un altre navilier que es deia José Matía, que era la seva companyia a Filipines de Matía, Menchacatorre i companyia. Llavors, tot aquest món és un món que s'ha vinculat a Cádiz, però després, diríem, Barcelona sap aprofitar el que els economistes diuen les seves rendes de localització, a partir del Banc de Suez, del canal de Suez. Llavors, el Campo ha d'operar des de Barcelona, però el Comillas, un any més tard, o un any i mig més tard, li torna la partida amb el que és tabac de Filipines i per això aquests 4 vapors, per no haver de dependre de Campo. Llavors, clar, el negoci de la línia oficial de vapors no és la correspondència, que el negoci és portar el tabac cap a les fàbriques de la península. Si això li treu el Comillas, Campo, diríem, acaba sent deficitari. I ell aguanta un temps, però el 1884 es deixa absorbir a canvi d'accions i obligacions de la companyia. Clar, això és 1884. A partir de l'any 87 hi ha una reformulació, reorganització de totes les línies de la companyia transatlàntica i hi haurà subvencions ja per totes les línies i no només per les que arribaven a les colònies. I aquest contracte de 1887 serà molt i molt beneficiós i es mantindrà fins a la Segona República, el 1932. O sigui, clar, un país que ja no té colònies té una naviliera privilegiada, subvencionada, per arribar a unes no colònies. Doncs això es manté fins al 32. No serà fins la República que diguin això no té sentit i ho deixen estar. Llavors, això va permetre a la transatlàntica mantenir-se, però després de 1905 la línia de Filipines no era de les més importants per a la transatlàntica. El negoci del transport a llarga distància sí que serà molt i molt cosmopolita des de 1900 cap endavant. Hi haurà navilieres japoneses, britàniques. Recordem que Hong Kong està molt a prop. Llavors, britàniques de Hong Kong, japoneses, australianes, nord-americanes, franceses, perquè tenen allà també el Vietnam. Llavors, aquí la naviliera serà un actor molt poc important. Tampoc no hi ha un flux migratori com sí que hi havia, no sé, al riu de la Plata, cap a Cuba, cap a Mèxic. Llavors, no serà un dels elements més importants per ell. Sí, molt bé. Alguna pregunta més? Assumpció. Sí. A veure, si em permeteu, 4 punts sobre el tema dels edificis, que és el meu. Primer, soc en Jordi Rogent. Gràcies per aquesta magnífica conferència, que a més a mi m'ha aclarit moltes coses que em vaig mirar en el moment en què es va produir la construcció de l'hotel 1898, que ara us explicaré. A veure, primer, és veritat que el Palau Moja és un palau de mitjans finals del segle XVII, que era de la família del Sarriera i que, per tant, el que has explicat que ho compra el marquès de Comillas per tenir la sensació que és el seu gran palau, vull dir, és un palau comprat i arreglat, mantenint les pintures interiors i tot això, però amb moltes aportacions de mitjans del segle XIX. Pel que fa a l'edifici del davant, és un edifici que no és de tabaco de Filipines. L'edifici el construeix la Transmediterrània. Compra terrenys de Betlem, on hi havia hagut l'antic seminari o una part del seminari conciliar i una part de... Jordi, perdona, deus voler dir no la Transmediterrània, la Transatlàntica. Ai, perdó, la Transatlàntica, sí. No es crea fins al 1916 o 17. Perdona, tens tota la raó. I aleshores ells construeixen, encarreguen el projecte al Josep Oriol Mestres, un dels grans arquitectes de moda a la mitjans segona meitat del segle XIX,
i construeixen el que dona façana a la Rambla, perquè en aquell moment el carrer Pintor Fortuny no estava obert encara. El carrer Pintor Fortuny, que estava més o menys previst que s'hauria d'obrir quan la universitat havia d'anar al convent del Carme, finals dels 50s i començament dels 60s, no s'obre fins als anys 20, quan hi ha el famós incendi del Siglo, que estava allà, i això permet enderrocar una part dels edificis, obrir el carrer Pintor Fortuny i que l'arquitecte Sagnier, fill de l'arquitecte Sagnier, més de l'Enric Sagnier, el Sagnier famós, per entendre'ns, construeixi tot el que és la façana del carrer Pintor Fortuny. Una façana que és de finals dels anys 20 del segle XX. A l'interior és veritat que es va poder conservar molt poques coses perquè, a més, estava molt més destrossat l'edifici del que es pensava tothom. Sí que hi havia tota una sèrie de despatxos dels grans directius amb unes magnífiques llars de foc i amb uns magnífics emplafonats de fusta, que aquests es van mantenir quasi tots i és la part de l'hotel destinada a reunions i coses d'aquest tipus. Això és el que puc aclarir sobre l'edifici de Tabac de Filipines, que en el fons era l'edifici de la transatlàntica. Gràcies. Alguna pregunta més? Bueno, pues agrair-te molt una altra vegada. Molt contenta d'haver pogut quallar aquesta conferència del fòrum, que semblava una mica complicat. I, bueno, doncs, molta salut, paciència i ja ens veurem en un altre moment. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Molt bé, Gràcies. a tothom. Gràcies.